Molt bones, sistèmics! En el quart vídeo de geometria en el pla avui us proposem calcular la distància entre aquestes dues rectes. Evidentment, per poder calcular la distància entre les rectes necessitem que siguin paral·leles, perquè qualsevol altra posició relativa ens donarà, evidentment, distància zero. Primera cosa a calcular. Però no m'avanço. Abans de seguir amb el vídeo, doneu-li like, subscriu-vos al nostre canal, System Omega, que ja comencem a tenir confiança i anem a resoldre-ho. Molt bé, primer de tot el que veurem, el que ens interessarà saber és si les rectes són paral·leles. Només té sentit aquest problema de trobar la distància si les rectes són paral·leles entre elles. Llavors el que farem serà primer de tot extreure els vectors directors de cadascuna d'elles, és a dir, el vector director de la recta R, que en aquest cas serà menys 3, 1, recordeu que és simplement girar els coeficients, és a dir, el 3 acompanya la i, doncs serà la component x del vector, i l'1 serà la component i li canvio el signe a una de les dues, m'és igual quina, en aquest cas hem escollit el 3. Aplico la mateixa lògica per treure el vector director de la recta S també i me n'adono que em dona que el vector director de la recta S serà també menys 3, 1. Com que tenen el mateix vector director, podem dir que les rectes són paral·leles i té sentit anar a buscar la distància que hi ha entre elles. Per fer-ho, necessitarem trobar una recta que sigui perpendicular a les dues alhora. Això en el pla és trivial, perquè si les dues rectes són paral·leles, la recta que buscarem, si és perpendicular a R, també ho serà a S, evidentment. I llavors el que farem serà buscar els punts de tall entre aquesta recta perpendicular i cadascuna de les rectes. Diguem-li el punt P en aquest, serà el punt P, per exemple, i a l'altre li direm punt Q, d'acord? Això aquí, evidentment, els noms ens és igual. Llavors, he d'escollir o P o Q, un punt qualsevol. Llavors, m'agafo la recta S i em trobo un punt de la recta. Per exemple, si estic a la fórmula general, m'inventaré una X i calcularé la Y que li correspon. Si m'invento que la X és 2, ja me n'adono ràpidament que la Y serà 0. Per tant, el punt 2, 0 és un punt de la recta S i serà el que decidiré que serà el punt P. Si ja tinc definit el punt P, m'hi fixo que el punt Q ja quedarà determinat, serà el meu objectiu a calcular. Ara, un cop tinc P, si tingués Q, ja puc trobar la distància entre aquests dos punts, PQ, que serà la distància entre les rectes. Llavors, necessito construir-me la recta perpendicular, la recta que hem pintat de color verd. Però ja ho tenim tot, en realitat, d'aquesta recta. Tinc un punt de pas, el punt P, que serà el punt 2, 0, i necessito el vector director de la recta verda, de la recta perpendicular. Aquest vector director de la recta perpendicular serà un vector perpendicular als directors de les meves rectes originals, de la recta R i la recta S. Llavors, recapitulem. Vaig a construir l'equació de la recta perpendicular. El vector director de la recta U serà el perpendicular en aquest menys 3, 1 que teníem de la recta S, per exemple. Per construir un vector perpendicular a menys 3, 1, el que he de fer és girar les components i canviar-li de nou el signe a una de les dues. Per exemple, U, 3. A més, tinc... Aquest era el vector director de la recta S. Fixeu-vos, el 3 el canviem de posició i li canviem el signe. Canviem el signe en el menys 3 i per tant passa a ser positiu. Sempre és millor tenir els vectors, les components dels vectors positives, més simple. Per tant, ja tinc el vector director de la recta 1. I també tinc un punt de pas, el punt P, punt 2, 0. Això em permet ja construir l'equació de la recta vectorial. La recta 1 doncs serà xi, en forma vectorial, igual a 2, 0, més k vegades el vector director 1, 3. Fantàstic! Ara, doncs, el meu objectiu serà buscar el punt de tall entre la recta 1 i l'altra recta. El punt 2, 0 pertanyia a la recta S, per tant, jo el que vull veure és el punt de tall de la recta 1 amb la recta R, per trobar el punt Q. Per poder trobar punts de tall entre les rectes, hauré de resoldre un sistema d'equacions. Però per fer-ho necessito que les dues rectes estiguin escrites en forma general o en forma explícita, és a dir, que no m'aparegui la K.
De manera que ara el que haurem de fer és transformar la recta 1 a forma general. Ja en sabem el mètode, Primer passarem per la paramètrica, després per la contínua i després ja arribarem a la fórmula general. Si anem una miqueta per feina, ens quedarà que la recta 1 en forma general serà 3x menys y menys 6 igual a 0. Per tant, ara el que farem serà resoldre el sistema d'equacions entre la recta 1, que no detallarem ja com hem arribat a la fórmula general, en altres vídeos ja ho hem detallat una miqueta més, mireu-los si no us en sortiu, però ara haurem de resoldre sistema d'equacions entre la recta 1 i la recta R, no la S. La S és de la qual hem agafat el punt de pas per construir-ho, per tant he d'anar a buscar amb l'altra recta, la R. De manera que haurem de resoldre el sistema d'equacions de primer grau entre 3x menys y menys 6 igual a 0, que és la recta 1, i la recta R, sobretot, la recta R, no la recta S, que tenia l'equació x més 3y més 1 igual a 0. I ara aquí tinc ja el sistema d'equacions de primer grau, molt simple per resoldre, que el podem resoldre amb el mètode que més ens agradi, substitució, igualació o reducció. En aquest cas, per reducció seria senzill, però les solucions seran ja directament 17 desens per la x i menys 9 desens per la y. Què són aquestes solucions? Doncs les coordenades del punt Q, el punt de tall entre la recta 1 i la recta R. Aquest d'aquí que ens faltava, havíem dit que el punt P era el punt 2, 0, i ara hem trobat que el punt Q, que forma part de la recta R i queda just davant, diguem, del punt P, serà 17 desens menys 9 desens. Per tant, ara el que haurem de fer és trobar el vector que uneix els dos punts, que va de P fins a Q o de Q fins a P. Això ens serà igual. Si busquem ara el vector que uneix els dos punts que hem trobat, QP, el que farem serà, doncs, ja sabem com trobem vectors que uneixen dos punts, fer la coordenada de x de P menys la x de Q, que dona 3 desens, i la i de P menys la i de Q, és a dir, final menys inicial per les dues components, i això ens dona aquest vector. De manera que ara ja ho tenim. Tenim el vector que uneix els dos punts que estan col·locats perpendicularment sobre les dues rectes, i això ja ens permet calcular la distància entre les dues. La distància, doncs, serà el mòdul d'aquest vector QP. És a dir, la llargada del mòdul justament ja ens donarà la distància entre les dues rectes. Calculem el mòdul aplicant el teorema de Pitàgores, en realitat, que serà l'arrel quadrada de la primera component, és a dir, els 3 desens al quadrat, més la segona component, és a dir, els 9 desens al quadrat. Si aquí treballem amb arrels que ja les dominem, ens donarà el resultat de 3 per arrel de 10 dividit arrel de 10. Perdoneu, dividit 10. Aquí el que hem fet és racionalitzar, ens quedaria 3 dividit arrel de 10 si racionalitzem. Ens queda d'aquesta manera i hem sigut capaços ja de trobar la distància entre les nostres dues rectes. Molt bé, sistèmics, hem vist com resoldre el problema. Recordem, tinc aquestes dues rectes, necessito veure que són paral·leles per poder trobar la distància i plantejaré el problema calculant o trobant una recta que sigui perpendicular a les dues alhora, després el punt de tall entre aquesta recta que li diguem 1 i la recta S i la recta R, i buscar la distància entre aquests dos punts, que serà el mòdul del vector que els uneix. Per tant, la distància entre les rectes serà el mòdul del vector que uneix Q i P. El nostre problema serà, doncs, trobar Q i trobar P. Per trobar P, molt senzill, m'agafo un punt qualsevol de la recta S, perquè aquest punt P no és únic, puc moure aquesta recta perpendicular. Un cop he escollit P, un punt qualsevol, per exemple el 2, 0, ja em fixa Q. Per tant, Q sí que està obligat a ser un valor predeterminat un cop he escollit P. Què necessito? Construir la recta 1, i ho faré a partir d'un punt de pas, per exemple el punt P, que ja el tinc, i un vector director, que serà perpendicular al de la recta S, a ser la recta perpendicular. Si la recta S tenia el vector menys 3, 1, la perpendicular serà girar els números i canviar-li el signe, 1, 3. A partir d'aquest punt i aquest vector, trobo l'equació vectorial de la recta 1 i arribo a general, perquè ara el que voldré fer és resoldre un sistema d'equacions per trobar el punt de tall entre la recta 1 i la recta R, és a dir, aquest punt Q. Resolc aquest sistema d'equacions entre l'equació de la recta 1 i la de la recta R i em dona aquestes dues solucions, 17 desens per la X i menys 9 desens per la Y. Per tant, les coordenades del punt Q seran 17 desens
més no descens. Ara ja només queda trobar el vector que uneix aquests dos punts, és a dir, el QP. El que faré serà restar les components de P amb les de Q i trobo aquest vector. La distància serà ja simplement trobar el mòdul d'aquest vector, apliquem aquí el teorema de Pitàgores, i em dona ja la solució de 3 arrel de 10 dividit entre 10 unitats de mesura. Ja hem vist problema complex, però l'hem separat en trossos més petits i d'aquesta manera és tot molt més simple. Recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.